175.000 persones. Aquest és el nombre que, segons l'Institut Nacional d'Estadística, pateixen alguna discapacitat auditiva a Catalunya. És per aquest motiu que durant tot aquest any l'Institut Català de la Salut de la Catalunya Central ha format una vuitantena de professionals en llengua de signes catalana. L'objectiu principal d'aquest projecte és fer l'atenció primària més inclusiva, millorant el servei i fent-la més accessible per a totes les persones. També ajudarà a fer més visible aquest col·lectiu i les seves necessitats entre els professionals de la salut. A més, la implementació d'aquest nou llenguatge comunicatiu no afectarà només a les persones sordes, sinó que també permetrà als professionals sanitaris interactuar amb persones que tenen dificultats importants en la parla, com les que han patit un ictus. Aquestes formacions s'han dividit en 5 edicions durant tot el 2023 i s'han realitzat conjuntament amb l'entitat Casa Social del Sord de Manresa i Comarques. Aquesta entitat, amb més de 50 anys de trajectòria, té com a missió millorar la vida de les persones sordes a través de l'acompanyament i la solidaritat. A començaments d'aquest proper any es té previst realitzar una formació més avançada als professionals que vulguin ampliar els seus coneixements de la llengua de signes.